Bona tarda, avui estem aquí per parlar-vos de La dona fantasma, l'obra dirigida per Mariano Tanconi, que s'ha estrenat al Teatre Romea i que vaig anar a veure l'altre dia. Què hem de dir? Què destaquem? Aquesta no és una història lineal, sinó que és el fragment de la vida de 4 dones que són mestres d'un mateix col·legi i que ens servirà per fer una sèrie de reflexions sobre què és el teatre, què és la meva vida pública, què és la privada, quins són els meus drames del dia a dia, què és l'educació. Tot això a partir de fragmentets de vida amb un toc molt de teatre, un punt humorístic en alguns moments, però sempre deixant la part de dramatisme que cal. I al final és on veiem que hi ha un nexe més comú que ens porta a fer la reflexió final. Doncs bé, no sé si l'heu vist, jo us la recomano i a més sempre està molt bé i és molt entretingut anar al teatre a veure alguna coseta. I a mi personalment m'ha fet molta il·lusió tornar a veure juntes a 4 de les personatges principals de Jet Lag. Jo ho vaig veure i vaig dir, m'he de llançar a veure aquesta obra i aquesta ha sigut la meva petita ressenya. Us animo a anar-hi. Adeu!